Tot a punt per al Barcelona Beatles Weekend, un cap de setmana ple de concerts dels Beatles al districte de les Corts, a l'estil de la festa commemorativa que es fa a Liverpool. L'associació Beatles Corts fa temps que treballa per fer-ho realitat. Pràcticament un parell d'anys. Ja l'últim any que vam estar a Liverpool, ja les pessigolles ja ens corrien pel cos. No? Barcelona té que tenir un esdeveniment d'aquests, és una aposta segura, hi ha molta gent que els agrada els Beatles, gent gran, fills de la gent gran, nets de la gent gran, i creiem que era un projecte que podia tirar endavant. El festival inclourà diferents activitats lúdiques i culturals i uns 15 concerts de bandes de música al Parc de la Bederrida. La Beatles Band fa 10 anys que versiona les seves cançons. La iniciativa és molt bona perquè sí, penso que donarà la volta al món i vindrà moltíssima, moltíssima gent, com ara hi va a Liverpool a la setmana cada any que fan de Beatles. El convidat especial serà Pete Best, el primer bateria del grup. Aquesta edició servirà a més per celebrar els 50 anys del primer concert dels Beatles a Barcelona, el 3 de juliol de 1965. Un abans i un després, va ser un trencament no tan sols musical, sinó social. Jo diria que el jovent de l'època ens vam llançar al carrer en el sentit més ampli de la paraula, no? Va ser un trencament d'una societat que estàvem més aviat una mica tancats amb nosaltres mateixos i el que els Beatles ja havien provocat socialment a tot el món, doncs ho van provocar també aquí. Aquell concert va fer que molts adolescents s'interessessin per la música i comencessin a tocar la guitarra. Sí, jo estuve, sí. Calla, que se me sabe. Però jo era molt chiquitín. En els concerts que fem sempre veiem a l'avi, al pare i el fill cantant les cançons que toquem. Això és molt agradable. El festival inclou també una mostra a la seu del districte que recorda amb precisió les hores que els Beatles van passar a Barcelona.